Nosaltres som la doctora Melba Navarro i jo soc el doctor Òscar Castaño, pertanyem a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya i concretament al Departament de Biomaterials. Nosaltres treballem amb diversos biomaterials, que són materials que s'apliquen en el món de la biologia, concretament biomaterials per regeneració òssea. Bàsicament, un os no només té la funció de suport mecànic, sinó que també és productor a la medul·la òssia de glòbuls vermells, glòbuls blancs, plaquetes, i a més d'altres funcions. Doncs l'os, en definitiva, no és un material inert, sinó que és una barreja d'un material ceràmic com el fosfat de calci i diferents polímers, com el col·làgen. Llavors, a l'esquelet podem trobar diferents estructures, com és un os compacte, que seria molt dens, però també podem trobar un os esponjós, que seria molt porós. Llavors, depenent del dany, la fractura, una fractura petita, bàsicament es cura ajuntant les dues peces d'os, però quan el defecte és molt gran, degut a una fractura, un accident de tràfic o un osteosarcoma, com el càncer, aquesta peça s'ha de substituir i és bastant més gran, i l'os per si no és capaç de curar-la. Llavors, a part de les altres tecnologies que existeixen basades en autoimplants, tenen uns certs problemes, com és el subministre de material, que és limitat, o també temes d'aloimplants, implants que procedeixen d'una altra font, doncs n'hi ha problemes de contagis de malalties i de rebuig. Llavors, una de les aproximacions en la que treballem nosaltres és l'enginyeria de teixits, a la qual consisteix bàsicament en un pacient amb un defecte ossi, se li extreuen cèl·lules que posteriorment són cèl·lules mares que posteriorment es diferenciaran en osteoblastes, que serien les cèl·lules creadores d'os, s'agafen, es cultiven per tal de tenir una gran quantitat i aquestes a la vegada es cultiven en un biomaterial. Aquest biomaterial és amb el que treballem nosaltres i serà un biomaterial que servirà de bastida, de plantilla, per tal que les cèl·lules es sentin còmodes, prolifereixin, ocupin tot el biomaterial i posteriorment se l'implanti al mateix pacient. D'acord? Llavors no tenim problemes de rebuig. El material no pot ser qualsevol, nosaltres intentem imitar la fase de l'os, l'os està format per un fosfat de calci i bàsicament per col·làgen, nosaltres intentem treballar amb un fosfat de calci i amb un polímer biodegradable artificial com és l'àcid polilàctic. Llavors, l'estructura també ha de ser molt especial, intentem imitar l'estructura de l'os, com veieu aquí, en aquest cas és molt esponjós, doncs intentem crear una porositat molt alta per tal que les cèl·lules es puguin introduir, proliferin, diferenciïn i a la vegada puguin crear vasos sanguinis, que vasos sanguinis són molt importants per tal d'aportar oxigen a les cèl·lules, aportar nutrients i eliminar residus. Llavors, treballem amb tres mètodes, un és la dissolució colada i els altres són el prototipatge ràpid i l'electrofilatura. Aquests dos, el prototipatge i l'electrofilatura, són bastant més sofisticats. Un consisteix bàsicament en una impressora que és capaç de treballar en 3 dimensions, assistida per ordinador, i l'altre és mitjançant un voltatge alt a una xeringa, podem ser capaços de crear nanofils per tal que les cèl·lules a nivell nanomètric, 1 milió de vegades més petit que un mil·límetre, es sentin còmodes i puguin desenvolupar la seva funció. Llavors, un mètode senzill que aquí hem portat com a exemple és la dissolució colada, que bàsicament consisteix en barrejar aquest fosfat de calci, molt semblant a la fase mineral de l'os, el polímer biodegradable i uns porògens, que és un material que un cop es dissolgui deixarà una cavitat que és el que serà el por definitiu. Llavors això es dissol tot, tant el porogen com, no es dissol, es dispersa, tant el porogen com el polímer com el fosfat de calci, es solidifica i després, amb ajuda d'aigua, es dissol el clorur de sodi i finalment tenim unes bastides poroses
del fosfat de calci al material polimèric. Llavors, tenim aquí un exemple. Es tractaria que un voluntari agafés aquesta pasta, que ara està solidificant, la fiquéssim en un d'aquests motlles. Llavors, després, el següent pas seria cultivar-li les cèl·lules que les tenim aquí en aquesta suspensió, d'acord? Doncs ara hauríem d'esperar que es refredés, Bueno, doncs aquí tenim l'efecte ossi i es tracta de fabricar una bastida que la podem introduir i en qüestió de mesos tinguem aquesta superfície nova d'os propi, d'acord? Bueno, doncs amb l'ajuda d'aquesta espàtula es tractaria de que comencéssim a ficar això, pots fer diversos, veus? I es tracta de ficar-ho. Així no fa falta de posar més. No, ja està, directament. Ara per l'altre costat. Bueno, després, amb això, el que fas és treure-ho del motlle, d'acord? Ja està, no? Ja estarà... Sí, però... sí. De fet, al final acabes obtenint una coseta com aquesta, d'acord? Llavors... no, deixa-ho això. Llavors, acabes obtenint un escàfol com aquest. Aquest és dens, no hem fet servir cap porogen. I aquest, en canvi, és el que fabriquem nosaltres normalment amb porogen. Aquest és un implant molt porós. Llavors es tractaria de que posessis unes gotetes de suspensió cel·lular en cada un dels implants. A sobre, no? Sí. Sí, llavors, quin creus que seria el més adient per fer-ho servir com a implant? Aquest, no? Aquest és dens, Ah, vale, llavors aquest. D'acord. Llavors, és important que sigui porós per tal que les cèl·lules proliferin a l'interior, no? I posteriorment crear vasos sanguinis. Doncs ara es tractaria que amb unes pinces féssim un implant i el fiquessis aquí. Espera, te l'agafaré. Ara fas de cirurgiana. Molt bé. Bueno, doncs, al principi tindríem aquest aspecte, però després d'uns mesos acabaria regenerant-se i tenim el propi os del pacient, d'acord? Doncs un aplaudiment. Molt bé.